Durant aquests anys han hagut diferents presidents que s'han fet càrrec de l'entitat: Joan Boronat, Pere Martorell, Rogelio Figueres, Fernando Arasa, Paco Casadó, Olga Lleixà i l'actual presidenta Olga Tomàs.
Aquell any se celebrava el 175è aniversari de la independència del nostre municipi, de Santa Bàrbara. Per aquest motiu especial s'unien el grup musical Joventut, la banda de cornetes i tabals Xiquets Grup Balmes i la unió musical Jaume Balmes. Dirigits per l'Àlex Castell, omplien de festa i d'expectació el nostre poble. També per aquella ocasió, les majorets oferien una actuació especial a la plaça City City. A la mitja part de les nits de ball per festes majors, les hem vist també preparar diferents actuacions. Majoritàriament són alguns dels exercicis que realitzen els diferents campionats de twirling als que participen, però habitualment també tenen alguna sorpresa amb actuacions especials.
També l'entitat ha anat evolucionant i realitzant canvis. Un dels més destacats fou l'any 1987, quan es va incorporar la Unió Musical Jaume Balmes. El llavors president de l'entitat, Paco Casado, ens explicava totes aquestes referències. Vull dir que jo vaig ser president a partir del 1987 i llavors vaig estar de president d'hasta el 2006. Ens ho vam passar molt bé, era una gent que érem tota una pinya, igual els pares que els crios, i ens ho vam passar de categoria, dins dels problemes que sempre hi ha dins d'una entitat. Si havia de tornar a fer-ho, ho tornaria a fer de 9 anys més, però en una tranquil·litat bestial, perquè m'agradava, m'agraden els majorets, i desitjo que aquests 40 anys que han fet ara, que puguin complir 40 més, i que se ho passen també com us ho vam passar nosaltres durant aquests 9 anys que vaig estar de president. Animar-vos a tots, que continuéssiu tots treballant per les majorets, i per Twirling, que ha sigut una de les coses millors que hem tingut a Santa Bàrbara, i per ser que Santa Bàrbara diu que no dura res, vull dir, les majorets ens tenim de llevar el sombrero, que són 40 anys, i són molts anys d'una activitat tan gran com són majorets i Twirling. Res més, felicitar a tots els de les juntes d'ara i els que estaven en nosaltres, més donar-lo sort i molta salut i que continuï el club com d'estar. És mentira que sigui solament per a gent gran. Ells ho demostren. Allí més de la nostra localitat, de l'Ajuntament de Mèrgues i de Regions, han portat el nom de Santa Bàrbara i l'han portat en conjunt de les regions del nou del món i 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 Olga Lleixà va ser la primera dona presidenta de l'entitat després que aquesta mateixa se separés de la Unió Musical Jaume Balmes com a entitat i comencés el camí en solitari. Vaig estar 15 anys a la Junta, jo i altres molts col·laboradors. Llavors, l'any 2005, del 2005 al 2011, va ser quan vaig estar de presidenta. Durant aquests anys, doncs mira, vam anar per moltes competicions, se va inaugurar el pavelló d'aquí al poble, vam organitzar ja les competicions, els campionats, aquí al nostre pavelló de Santa Bàrbara, i són uns anys molt bonics que vam passar entre tots els que estàvem a la Junta, els pares i mares dels crios, tots els crios, la monitora, tots en general. Són coses per recordar. Ara imagina't, en 40 anys, tot el poble, qui més qui menys, està involucrat, penso jo, amb les majorets. I espero que el dia aquest, que se celebrin els 40 anys, col·laborin totes les majorets possibles i que s'ho passin molt bé. Aquell any, la Unió Musical Jaume Balmes i el Club de Twirling també participaven d'un acte especial. Era l'homenatge a Paco Casado, en motiu del comiat com a president del club, que ja era una entitat individual, separada de la Unió Musical i de la qual se'n va fer càrrec com a presidenta Olga Lleixà. L'entitat va fer-li una sorpresa per tal d'acompanyar-lo en comitiva a aquesta celebració.